Bueno, ara obrim turno d'intervencions, torn de preguntes, qüestions amb el públic. Aquí tenim, si us sembla, agafem 3 o 4 paraules. Si hi ha alguna dirigida a algun membre concret, doncs ho especifiqueu, i si no, doncs aquí a sobre la platea ja cadascuna podrà anar formulant les seves respostes. 1, 2, 3, 4. No tenim micromòbil, llavors... Sí, aquest aquí. Sí? Aquest? Hola. S'ha d'encendre per aquí, en teoria, sí. A veure. Hola, se sent? Ah, perfecte, molt bé. La meravella. Aneu a passar. Bona tarda, i estic molt contenta del debat, m'ha agradat molt, però volia fer 2 preguntes dirigides a les forces, la representació de les forces polítiques que hi ha aquí, sobretot les que han tingut alguna responsabilitat del govern o les que, sense tenir-la, poden influir en el futur govern. Llavors, una de les preguntes era el tema del concordat, perquè a mi em sembla molt bé que fem uns consells interreligiosos, però si no som capaços de tindre una postura ferma davant del concordat que privilegi d'una manera abusiva i antidemocràtica i fins i tot dels mateixos ciutadans que som laics, doncs no hi ha una postura d'anul·lar-lo o de, si més no, reduir-lo molt, doncs sempre tindrem una religió molt per sobre i uns drets molt per sobre dels altres. Aquesta és la meva pregunta. I la segona pregunta era sobre els temes de ciutadania. Ara, fa molt poc, sembla que ja acaba d'haver un decret, dic sempre perquè m'ho han dit, no ho he llegit, havia sentit parlar, de que els ciutadans d'Israel, que havien estat 7 antics ciutadans espanyols, o sigui que són els hereus dels jueus que vam expulsar fa 500 anys, se'ls donarà automàticament la ciutadania. Tenim ciutadans espanyols de fa, me sembla, uns 50 anys o potser menys, que són els de, per exemple, el Sàhara, sense comptar les antigues colònies també del nord d'Àfrica, que aquests no se'ls dona mai, o com a mínim se'ls demana 10, 15, 20. Fa poc vaig conèixer una persona que no podia votar i portava 21 anys aquí, en marroquí. Jo crec que aquí sí que també hem de tindre unes postures molt més clares, i a més crec que organismes internacionals, si es fes una bona campanya, podrien recolzar probablement això. Hola, moltes gràcies per totes les intervencions. A mi m'agradaria fer una pregunta així com molt concreta i molt directa, que és quin paper creieu que tenen les intervencions militars a l'Orient Mitjà, en aquest cas, en tot aquest debat, que és evident que té certa repercussió en aquest sentit. Perdoneu, pot ser el teu nom? Presenteu-vos perquè així sabem a qui respondre cada vegada. Vale, sí, jo soc l'Ainoa, veïna d'aquí del barri del Clot. Vale. L'Ainoa i la senyora d'abans? La Carme, veïna. Carme i Aina. Ainoa. Hola, bona tarda a tothom. Jo soc la Sílvia i soc de l'Hospitalet de Llobregat, també formo part de l'unitat allà de l'Hospitalet. I volia preguntar a la Nàsia, ella ha parlat dels mitjans de comunicació, una mica quines accions podem fer davant totes aquestes sèries de televisió que estan sorgint. Hi ha alguna centrada precisament a Ceuta, em sembla, o a Melilla, no? I com aquestes sèries creen certs estereotips al respecte de les dones i dels homes que proposen la religió de l'Islam. Gràcies. Una última i... Fem la següent ronda. Bona tarda a tothom, gràcies per donar-me l'oportunitat. Potser que m'alargui una miqueta perquè crec que hi ha moltes coses a dir. El teu nom? Em dic Mustafa Oletslam, soc veí de Sant Martí, al districte aquí. Començant pel manifest d'unitat, proposo simplement una petita modificació per deixar d'ubicar l'islam en un lloc determinat, perquè durant el manifest es deia
per no estigmatitzar les persones d'origen musulmà. L'islam no és un origen. I llavors aquí fugim d'allò que es diu moltes vegades l'islam i la diàspora, o la diàspora de l'islam. Perquè això ens dona l'oportunitat d'anar modificant una mica el discurs i fugir de la paraula també acollida i immigració. Perquè el que tinc entès és que avui aquí estem parlant sobre la islamofòbia. La islamofòbia practicada envers els musulmans i les musulmanes. Per tant, una qüestió molt determinada, molt concreta i té relació amb la pràctica religiosa. Seguit de temes que podria comentar és veritat que tot el que passi a fora té repercussió aquí, però de maneres diferents. Coses que passen al Marroc o al Líban o a Afganistan no tenen la mateixa repercussió que coses que passen a París. I de fora és, i la lligo amb la intervenció del senyor Campuzano, perquè crec que el partit que governa és el que representa vostè avui, amb tota l'estima a la seva persona, perquè conec la seva sensibilitat envers el tema de la diversitat, però acte seguit que el Consell d'Interior surti a dir que a partir d'ara apliquem un protocol a les escoles que vagi responsabilitzant els professors i les professores que ja en tenen prou amb la seva feina pobres, que vagin detectant actituds radicalitzats, indicis de radicalització que podrien ser una possible fugida cap endavant d'alguns joves que ja sabem com ens venen la pel·lícula. És a dir, resumint molt, això és una reacció que no toca aquí, perquè aquí no ha passat res i esperem i desitgem que no passi res i si treballem conjuntament no passarà res. La postura de crisi que deia, la gestió de la crisi ha fet que deixin de fer coses per promoure la cohesió social. La gestió de la crisi es depèn de les institucions i avui mateix s'ha fet un acte al CCCB que parlava de la islamofòbia també, una jornada internacional arreu del món, que ho deia la presentadora, que una de les taules parlava de les institucions i la islamofòbia i déu-n'hi-do les coses que han sortit. Una d'elles, la no aplicació de lleis, perquè crec que una de les propostes que a mi m'hagués agradat sentir, que són poques que s'han dit, algunes persones fins i tot han fugit de dir la paraula islamofòbia, i jo crec que si hi ha la gravació es pot constatar. Una de les coses que es podria fer és l'aplicació de les lleis que existeixen, partint internacionalment i passant a l'energia i després a l'Estatut. S'ha parlat molt d'uns acords que es diuen acords del 1992. Està recollit allà una sèrie d'articles que si s'apliquen combatrem, jo poso les mans i els peus al foc, combatrem el 90% de l'islamofòbia que hi ha aquí a Catalunya i arreu d'Espanya. Ho deixo aquí perquè si no m'allargaré massa. Gràcies. Bé, torn de respostes, sí, teníem la primera intervenció de la Carme respecte a la postura del concordat i el tema de ciutadania amb aquest donar la nacionalitat al tema d'Israel. Qui vol contestar o té alguna cosa a aportar? Un comentari amb el tema del concordat. Carme, jo el tema del concordat l'he dit sense dir-lo, diguem-ne, no? Perquè he fet referència al tema de la igualtat en aquest sentit i per tant jo crec que en aquesta construcció que estem fent del país que volem és evident que és un tema que se n'haurà de parlar, però crec que en aquest cas la postura d'Esquerra Republicana és clara. Ha d'existir una igualtat. Això vol dir, en el cas quan tinguem un estat propi i per tant haguem de decidir si volem un concordat amb més o menys característiques del que existeix ara amb l'estat espanyol, ho veurem, però en tot cas la nostra postura seria que o no o amb moltes menys competències de les que ara mateix hi ha. En Lluís? Sí, no, per descomptat, bé, des de Catalunya doncs, no tenim ara encara la potestat d'anul·lar el concordat de l'estat espanyol ni de tenir una relació sobirana.
Però hi ha algunes coses que sí que podrien fer en aquesta via. Per exemple, podríem deixar de finançar amb diners públics les escoles religioses que segreguen per sexe. Cosa que succeeix en aquest país i que són, curiosament, escoles catòliques integristes. Estem parlant d'entitats com l'Opus Dei o els Legionarios de Cristo, que estan sent finançats amb diners. Però ja es podria servir una bona manera de portar formes. Jo absolutament d'acord amb això que ha dit el Lluís. En el fons té a veure amb una qüestió religiosa i té a veure amb una qüestió de coeducació recollida a les lleis. Per tant, evidentment, això s'hauria de fer. Respecte al concordat, jo diria, o diré així molt escuetament, entenc, em dono per al·ludida com a força política que pot tenir capacitat d'incidir en el moment polític en el que estem. Llavors, nosaltres apostem per no renovar el concordat en una república catalana. I nosaltres això ho tenim molt clar i ho hem dit sempre, i per tant no sé si amb això tindrem suficient capacitat d'incidir. Crec que depèn també de totes nosaltres més enllà de les forces polítiques. Sí, segur que t'ha de revisar el concordat, no? Però la meva impressió és que en aquest tipus de qüestions el que es necessita és acord, perquè no tothom pensa igual. I l'acord és necessari perquè les majories canvien. I quan tu vols provocar un canvi de veritat, que vol dir que durant el temps necessites posar-te d'acord amb el que no pensa com tu. Perquè si no et poses d'acord amb el que no pensa com tu, quan hi ha un canvi de majories, les coses van endarrere. I per tant, en la gestió d'aquestes qüestions han d'haver-hi acords. I necessitarem acords de país. I els acords de país vol dir que tothom renuncia una mica. I si no, i si quan algú intenti imposar la seva majoria, el que passa és que una majoria nova canvia aquestes coses. Pot ser l'esquerra, pot ser la dreta, pot ser el centre. Jo soc un gran convençut dels acords de país. En aquest país, als anys 80 ens vam posar d'acord amb el model educatiu. Els socialistes i els comunistes defensaven la immersió i Convergència i Esquerra Republicana no la defensaven. I en Pujol i companyia van posar-se d'acord amb els socialistes, amb Artemat i companyia, i vam establir un pacte, que és el de la immersió, que ha funcionat fins que ara alguns el qüestionen. Doncs en aquestes qüestions o ens posem d'acord o no, o depenent de les majories. Jo personalment, que tinc una posició agnòstica i vinc d'unes escoles laiques, puc ser més sensible a un plantejament determinat de revisió del concordat, però mai de posar d'acord amb els que tenen una visió més catòlica. I és més, la presència d'altres religions ens obligarà encara més a arribar a aquest tipus d'acord, perquè la complexitat no és només una societat que ha de superar el nacionalcatolicisme, sinó una societat que ha de saber conviure amb altres religions. I això ens porta a aquesta discussió d'una altra manera, i per tant necessitarem grans acords. I els grans acords sempre són decepcionants. Sempre un acord va lligat a la decepció. La democràcia té molt a veure amb la decepció, i a vegades hem de saber aprendre. Us demano brevetat per la pluralitat del debat, perquè farem una segona ronda d'intervencions amb la qual tancarem i una segona ronda de respostes. Cada pregunta, hi ha diverses persones que volen respondre, per tant, brevetat i concisió. Gràcies. Breu i concís, perquè és el que volem. Aquí hi ha un tema, i és que la Constitució diu que l'Estat és aconfessional, però no diu que sigui laic. Llavors, comencem per aquí, comencem per reformar la Constitució perquè Espanya sigui un Estado laico, efectivamente laico. Uno de los motivos más para reformar una Constitución mientras llega el nuevo Estado, en fin, y el tema que nos encontramos, obstáculos respecto a la separación efectiva entre poder público e instituciones, iba a decir religiosas, no, instituciones clericales. Hay que superar
esa diferencia que a veces cuando se dan medallas a la Virgen y se pide que se encomiende a la Virgen, pues que nos cuesta ver esa diferencia, esa separación efectiva entre el poder público y la institución religiosa católica. Pues así, breve y conciso, reformemos la Constitución para que España no sea un Estado confesional, sino sea una señal de identidad del Estado, la laicidad. Y Carmen, respecto al tema de la ciudadanía, efectivamente... Ah, no, que es otra. Vale. ¿Cómo era la misma persona? También claro y rápido. Si hay que remangarse para hacer una república catalana, nosotros estamos a favor de que no haya acuerdos de privilegio con la Santa Sede, me parece evidente. Y mientras eso sucede, nosotros en Madrid vamos a estar a favor de la derogación del concordato con el Vaticano. Me sumo a la cuestión que plantea Luis, de que hay medidas que se pueden tomar efectivamente para paliar los privilegios de la Iglesia Católica en nuestro Estado. Lo dice alguien como yo que justamente viene de formación religiosa católica. Y también quiero decir que efectivamente los cambios políticos de profundidad obviamente necesitan grandes alianzas, pero también en la situación que estamos de crisis múltiple, creo que también las fuerzas políticas tenemos que tener también discursos y posiciones claras con respecto a algunas cuestiones, porque al tener posiciones claras estamos mandando mensajes meridianos al conjunto de la población. Los acuerdos son evidentemente imprescindibles para transformar las leyes, pero también al lanzar mensajes también estamos provocando modificaciones, estamos empoderando a determinados núcleos de población que están siendo afectados por determinado tipo de situaciones. Contestem ara la pregunta de la Carme també respecte al tema de la ciutadania, dels israelians amb DNI, etc. Qui vol contestar? Sí, Erika? I passem a la següent pregunta. Yo que el tema de la ciudadanía, efectivamente es una anomalía normativa que tengamos un código civil de 1800 y que la nacionalidad tenga 2 años para latinoamericanos, sefardíes, filipinas y 10 años para el resto. Modificación del Código Civil ya. Es mi propuesta y la que he trasladado al conjunto del partido, porque lo que no es normal es que, como antes en mi intervención decía, todos tenemos una igualdad, digamos, no, los de una nacionalidad por razones históricas sean 2 años y para otros sea 10. Ah, y otra cosa, derogar la ley de emprendedores. ¿Sabéis qué dice la ley de emprendedores? Que te dan la residencia inmediatamente si tienes 500.000 euros para comprar un piso. Esto no es de recibo. Un comentari només a tall de l'explicació que s'ha fet sobre la llei de nacionalitat dels descendents dels sefardis expulsats fa 500 anys. Per mi la dada rellevant d'aquesta notícia, en si aquesta llei està bé, no hi tenim res a dir-hi, però el que posa de manifest és que Espanya no té resolt el seu passat colonial. Perquè no és només el Sàhara occidental, sinó la presència espanyola fins entrat als anys 50 al nord del Marroc. I en el tractament que té la nacionalitat, Espanya reconeix el seu passat colonial respecte a Amèrica Llatina, respecte a les Filipines, respecte a l'expulsió fins i tot dels sefardis, en aquest mecanisme més ràpid d'accés, però Espanya ignora el seu passat colonial respecte al Marroc. I per tant, en la discussió de fons de la trobada d'avui de l'islamofòbia, el que hi ha també és el rebuig històric de la societat espanyola de mirar-se al mirall respecte al seu passat colonial respecte al Marroc, que és molt recent. És molt recent. Hi ha hagut pares nostres que van fer el servei militar obligatori en temps encara de les guerres en el Marroc. I això no està resolt. I part del debat de Ceuta i Melilla és un debat també no resolt sobre el passat colonial d'Espanya en el nord d'Àfrica. És de les qüestions que en la política espanyola menys se n'ha parlat en aquests darrers 30 anys. I tanquem amb en Lluís i passem a la següent. No, just una qüestió, perquè amb aquest tema també és l'actualitat política la que acaba surant a través de posicions o de coses més generals com aquesta, l'accés a la nacionalitat. I es reconeix el dret dels descendents dels sefardís a accedir a la nacionalitat espanyola, però no només van ser expulsats els jueus, van ser expulsats els moriscos també d'Espanya. Clar, aleshores, o tots els moros o tots els cristianos, com diuen, aleshores, en realitat el que
que hi ha darrere d'això no és un reconeixement no és en realitat un reconeixement d'un passat històric, sinó una política, una determinada manera de gestionar les relacions amb l'Estat d'Israel, que és diferent. En el tema que ens ocupa avui. Aixequeu el dit qui vulgui contestar o qui tingui alguna cosa a dir. Intervencions militars i el paper que juguen en el tema d'islamofòbia. I l'Eulàlia, i passem a la següent. Fa uns dies enrere tothom s'ha sentit una disculpa pública de Tony Blair dient que eren informacions encertes de que Iraq disposava armes de destrucció massiva. No parlem de la guerra d'Israel i Palestina, perquè ja porta 7 dècades i el patiment, però parlem el recent que es va generar ara última gota del colmado i tota la drama humana que està patint des de l'any 90, justament quan era la invasió d'Iraq a Kuwait. Què es va succeir? Després de 8-9 anys de sancions posades a la població d'Iraq, i després aquesta planificació de quedar-ne amb recursos petrolíferes i gasos d'Orient Mitjà, tota aquesta planificació és decapitar totes les monarquies que eren en contra d'interessos. El que estan en favor mantenen de moment, però no van existir molt perquè aquesta és la planificació de desestabilitzar totalment l'Orient Mitjà, convertir en més petits pedaços països i colonitzar-se. Aquest és el fi, quedar amb recursos, encara que siguin uns governs maniquí allà. Això passarà si el poble mateix no aixeca tant allà com aquí, i no acabarem a les guerres. Qui es va manifestar? Posar en qüestió per què no li porten a judici internacional a Blair, Bush i Aznar. Espero que també es jutgi perquè són assassins de milions de persones. Jo en aquest sentit, jo crec que, jo ho he dit abans, tot el que fas a nivell local afecta a nivell global, tot el que passa o fas a nivell global afecta a nivell local. I és evident que les intervencions militars d'ara, com podrien ser les de fa 15 anys, el que fan és estigmatitzar, marcar, etc. perquè en el fons, com que també traslladem o se'ns trasllada la informació com se'ns trasllada, en el fons ho acabem assimilant a qüestions concretes de terrorisme concrets, a comunitats senceres, on les responsabilitzem a totes elles. I per tant, responsabilitzem a la comunitat que està al país on ara han decidit intervenir, de la mateixa manera que responsabilitzem a la comunitat que de normal la gent tampoc és que distingeixi massa de quina comunitat és cadascú, però bueno, en el fons fa pinta de ser, doncs, com que m'estan dient que estan bombardejant allà perquè aquells d'allà són uns no sé què i ell fa pinta de ser d'aquests d'aquí, per tant, la situació de racisme i islamofòbia s'agreuja o en el fons seguim ampliant per aquí. Però a més, jo crec que hem de tenir en compte les intervencions militars d'ara, en el fons és el mateix que fa 15 anys, però ara amb un afegit que no va existir en aquell moment, que és milers i milers de persones refugiades fugint d'un conflicte, el que la comunitat internacional ha estat ignorant sistemàticament i que ha començat a fer cas, perquè els refugiats han arribat a la porta de casa seva i com a gran solució comença a bombardejar. Per tant, el que fa és seguim alimentant el negoci en el fons d'uns pocs, mentre milers de persones han de fugir buscant la vida i mentre nosaltres els hi posem reixes a la porta perquè no puguin entrar. Llavors, en el fons seguim estigmatitzant a més ara un col·lectiu de persones que venen fugint d'una guerra. I el que estem fent és generar, o amb aquest augment de racisme, en el fons és gent que arribarà aquí amb dobles i triples estigmatitzacions i amb dobles i triples traumes, perquè a més com que està augmentant, i mirem el que ha passat a França, està augmentant el racisme, en el fons, qui dels que fa un mes i mig volia acollir refugiats a casa seva, quan els vegi els seguirà
volem acollir si no hem fet un bon treball i si no existeix realment una política d'integració, una política d'acollida de persones refugiades i una política de no estigmatització d'allò diferent i de política de penalització, de criminalització de la islamofòbia. Com ho farem? És a dir, realment, no? És a dir, les intervencions militars el que fan és seguir augmentant aquesta bola que a nivell institucional som incapaces d'aturar i és el racisme i la islamofòbia. Torn de la Najat, jo us he de deixar per motius de conciliació familiar, però us deixo amb la Teresa, la companya d'UCFR, que acabarà el debat. Gràcies. Gràcies, Carol. Bé, ara la Najat ens respondrà aquesta pregunta sobre les sèries de televisió. Després obrirem un segon torn de preguntes, respondran els ponents i tancarem l'acte. Bueno, la serie El Príncipe trata de un barrio que existe en Ceuta, un barrio marginal en el que el 99% de los habitantes, o digamos los vecinos, son musulmanes, y en el que la desigualdad, la pobreza y la exclusión social pues campan a sus anchas. En la serie pues es ficción, es verdad que hay delincuencia, pero como cualquier barrio en el que los niveles de pobreza y exclusión social son tan altos, pero nada más, sino que luego en los artículos hay muchos artículos periodísticos en los que se habla de que Ceuta y Melilla son la cuna del yihadismo y todos esos temas, cuando en realidad no es así. Ahí no es que haya una cantera de yihadistas que se van preparando y luego salen, no es para nada así. Y bueno, es que no hablo catalán ni entiendo mucho, entonces tu pregunta no la he entendido muy bien y creo que la he respondido más o menos, no sé. No sé si tienes alguna duda más o... No, era sobre eso, ¿no? Sobre estas series que salen ahora que tratan cuestiones sobre el yihadismo y demás, muy estereotipadas y que muchas veces no tiene nada que ver con la realidad. Es verdad que nos hacen un flaco favor y era un poco saber qué se puede hacer o qué acciones se pueden hacer para que, pues no sé, qué pasa a la productora o qué acciones se pueden hacer. Es que te explico, mira, en Ceuta somos el 50%, convivimos cuatro culturas, ¿no? La hindú, la judía, musulmana y cristiana, entonces el 50% son musulmanes y ahí gobierna el PP desde hace unos 15 años. Entonces el PP, encima de venir ahí a hacer la serie y tal, les han dado dinero a la productora para que esté ahí y tal. Entonces es complicado un poco luchar contra eso. Ellos lo ven como algo bueno, porque se fomenta el turismo y tal. Entonces es su idea, ¿sabes? Entonces desde ahí pues nosotros hemos criticado las imágenes, bueno, la imagen que se da en la serie del príncipe y de los musulmanes de Ceuta, pero ha quedado un poquito en saco roto. Y en realidad a nivel nacional la imagen que se tiene de Ceuta es la serie del príncipe. Mucha gente piensa que eso pasa, mucha gente me pregunta a mí por las redes sociales, amigos que tengo fuera, ¿es verdad lo que sale en la serie? ¿Es así? Se lo acaban creyendo, ¿no? Es un poco lo que pasa en los medios de comunicación, que manipulan mucho el tema del terrorismo, el islam, y de ahí viene toda la islamofobia también. Hay mucha ignorancia. Sí, bueno, quería añadir una cosa en castellano para que Najat me pueda entender, y es que una frase de Malcolm X: si no estamos alerta ante los medios de comunicación, nos harán amar al opresor y odiar al oprimido. Los medios de comunicación sabemos que están politizados y tenemos que estar muy alerta.
Cuando después de los atentados de Charlie Hebdo, un ciudadano español, pero con aspecto magrebí, se quería suicidar. Pues los medios de comunicación sacaron alerta terrorista, alerta hidayista en Madrid, por un ciudadano magrebí. Y era absolutamente mentira. Los medios de comunicación eran La Razón y El Mundo. ¿Quién gobierna? Los mismos que financian La Razón i El Mundo. Obrim, doncs, el segon torn de preguntes, farem 3 o 4, com a molt, i tancarem l'acte, El micròfon aquest petitó que circula, el tens tu, Dan. Mira, aquí hi ha una noia, hi ha el company aquell sirià. El Toni, vale, Toni. Hola, buenas tardes. Bueno, yo hablaré en castellano para que Najat también me pueda entender. Bueno, está hablando de forma general sobre la islamofobia, pero yo como mujer musulmana y ciudadana española me gustaría también manifestar un problema que vivimos todas las musulmanas practicantes que llevamos el velo. Y es el hecho de que cuando estudiamos y nos formamos, y hemos nacido aquí, la mayoría de chicas que cursan en la universidad, es el hecho de que no nos dejan trabajar o entrar al mundo laboral con el velo. Se habla de mujer musulmana oprimida, pero aquí es la política y la misma sociedad la que nos oprime. De aquí viene al no querer integrarse, porque te acepto si eres como yo. Y yo creo que la integración es la convivencia respetando la vestimenta, la cultura, la religión de la otra persona, conviviendo con armonía y paz. No impidiéndole a una chica que tiene la misma formación que una que no lleve el velo. El velo es una identidad y no tapa la inteligencia o la memoria y no te impide llegar a tus propósitos. Por lo tanto, yo, ya que tengo la oportunidad de poder consultarlo con ustedes, me gustaría saber qué solución podríamos llevar a cabo para combatir o para acabar con este problema, porque muchísimas chicas no terminan sus carreras no entrando al mundo laboral, sino simplemente a lo mejor para entrar a hacer prácticas, para poder terminar su carrera, no las aceptan con el velo y acaban dejando sus estudios. Aquí no es la religión la que oprime, es la sociedad. Muchas de las mujeres... Para finalizar, decir que como mujer musulmana, la mayoría, no voy a decir que no hay algunas familias, algunos ámbitos machistas, pero yo como mujer musulmana y libre llevo el velo por libre decisión, pero la sociedad es la que nos oprime, no la religión, porque la religión nos da total libertad de ser nosotras mismas, escoger el camino que queremos, siempre y cuando sea por propia convicción. Y lo único que nos oprime es la sociedad, que nos impide el hecho de llevar a cabo los estudios y la formación que como toda mujer hemos luchado para llegar a nuestros propósitos, y se nos cierran las puertas, entonces nos encerramos en nuestras casas porque la sociedad nos oprime, no la religión ni nuestros maridos ni nuestros hijos. Es un punto que va ligado. También hablaré en castellano para que nos entienda Najat. Y en relación por la misma línea que comentaba mi compañera Hajar, es que yo creo que el problema está en que se asocia al Islam como si fuese algo extranjero, algo que no pertenece a la sociedad de España o catalana, cuando olvidamos que muchos de los ciudadanos somos musulmanes, por el simple hecho de haber nacido aquí o porque somos ciudadanos que hemos decidido ser musulmanes, ¿no? Entonces yo creo que el punto clave estaría en normalizar el Islam en España y no considerarlo como algo extraño. Y cuando hablamos de normalizar, pues nos referimos a casos como ha comentado mi compañera, el velo. Tenemos que normalizar, ver a la gente, o sea, que la gente se acostumbre a ver a musulmanas con el velo, tanto en cargos públicos, de cara al público, como en un supermercado, como en el Bershka, como en la panadería del barrio. Y además del velo, que no es lo único que implicaría más a las mujeres, también el hecho de que haya mezquitas, igual que hay iglesias o hay sinagogas, ¿qué problema hay en que haya mezquitas?
somos ciudadanos, tenemos nuestros derechos, hacemos nuestros deberes, pues también debería de haber unas mezquitas públicas para todo el mundo, tanto para musulmanes como no, que si realmente tienen prejuicios hacia los musulmanes o hacia lo que es el Islam, que entren en una mezquita, pero que haya esa mezquita, porque se dice que hay muchas mezquitas en Cataluña, pero yo lo que veo es que hay garajes sin condiciones, con unas precariedades muy importantes, ¿no? Cuando vemos que en otros países, por ejemplo, Marruecos, que es el país de origen, vemos que hay iglesias, hay sinagogas, hay cementerios para musulmanes, para cristianos, para judíos también, y están financiados por el Estado. Y hay personas que están allí limpiándolas cada día como funcionarios del Estado, cosas que aquí no vemos. Continuamente se está pidiendo poder construir mezquitas, poder abrirnos más a la sociedad para darnos a conocer, porque si no nos damos a conocer no vamos a poder llegar a una sociedad intercultural y entendernos. Y otro punto que me gustaría comentar es el punto que has comentado de tenemos que conseguir una sociedad libre, ¿no? ¿Cómo has dicho? Libre. Laica, perdón, has dicho. Laica. Si es como la laicidad de Francia, mejor que no, porque esa laicidad solo es un comentario, no digo que hay que no, porque dije que la laicidad, decía que la laicidad entendida como señal de identidad de respeto a todas las religiones. Exacto, así es. Es que es. Así es, porque es muy contradictorio, ¿no? Alzar las banderas de la laicidad, libertad, pero me impides llevar el velo, que es mi libertad, porque es mi decisión llevar el velo, por lo que yo lo veo que es una total hipocresía lo que estaba pasando en Francia, y vemos las consecuencias desgarradoras, ¿no? que han pasado, entonces no podemos replicar este mismo fallo. Gracias. Sí, el noi aquell de blanc, el Toni, tu també has demanat paraula, oi? Bona tarda, salam alaikum. Yo, aparte de los medios de comunicación... Un poquito. ¿Ahora? Sí, un poquito separado, sí. ¿Ah, sí? Sí, sí, ahí. Hablando de los medios de comunicación, yo quería corregir la verdad un error que lo estamos escuchando todos los días, cuando igualan entre el yihadismo y el terrorismo. Son dos conceptos totalmente diferentes, pero nos están bombardeando cada 2 o 3 por estas dos palabras. El terrorismo, todos, cualquier ser humano, estamos en contra del terrorismo, pero el yihadismo yo creo que es un concepto muy importante y muy sagrado para los musulmanes. Esto es una cosa importante que quería destacar. Otra cosa que me toca a mí como sirio, me duele muchísimo lo que está pasando en Siria, pero creo que le tiene que dar una vergüenza a la comunidad internacional lo que está pasando en Siria. ¿Cómo han convertido la revolución popular de un pueblo con 45 años de una dictadura hereditaria, lo han convertido en una lucha contra el terrorismo? Y ahora se ha hecho una coalición internacional ahí, están bombardeando Siria, que esta es mi pregunta que quiero preguntar a las fuerzas políticas, los posibles diputados para el Parlamento de España, la postura que tomarían pues, una vez que pues, se puede constituir el Parlamento en Madrid. Entonces, han convertido la lucha de un pueblo, esto todo lo que estamos viviendo ahora son consecuencias de lo que está pasando ahí. Una coalición internacional ahora, están ahí bombardeando civiles, lo que están muriendo gente civiles, yo tengo información de primera mano ahí, son niños, gente inocente, lo que están ahí muriendo por la consecuencia de los bombardeos, las aviaciones, con la coalición internacional rusa y todo lo que hay por ahí. Y luego también quería, ¿verdad?, pues, denunciar públicamente una declaración de nuestro ministro de Exteriores aquí, señor Margallo, donde dice que quería negociar directamente con el dictador de Siria, con Bashar al-Assad. Como un ministro de un pueblo, de un país democrático, pues solicita y quiere pues, hablar y negociar directamente con un dictador, con lo que está haciendo más que 10 millones de refugiados, más que 7 millones de desplazados dentro de Siria, más de medio millón de muertos y toda esta consecuencia. Solamente es lo que quería decir. Me gustaría, ¿verdad?, saber la respuesta de ustedes, porque escuchamos por ahí que después de las elecciones España sí que quiere entrar en la coalición y hablar es claramente empezar a matar civiles en Siria. Gracias. Hola, jo sóc el Toni de la plataforma Stop Mare Mortum i de la Unitat contra el Feixisme i el Racisme, i la meva pregunta seria als diferents formacions que estan aquí
Quin serà el seu posicionament un cop tinguin representació al Congrés sobre 3 aspectes que marquen una política institucionalitzada racista que té el govern espanyol i la Unió Europea, amb 3 aspectes. D'una banda, els centres d'internament d'estrangers s'han posicionat aquí, els centres d'internament d'estrangers per on passen 600.000 persones d'una eina europea, en 473 centres a la Unió Europea i fora del territori europeu, amb una pràctica d'externalització de fronteres. Voldríem saber quina posició tindran, no només sobre el centre de la Zona Franca, que ja el coneixem, sinó també cap a la resta de CIEs que hi ha a l'estat espanyol. D'una banda, un CIE que associa la migració amb delinqüència, per tant és una lògica racista institucionalitzada de la Unió Europea i de l'estat espanyol. I d'altra banda, podríem saber també l'altre apartheid polític que hi ha del no permetre el vot a les persones estrangeres més enllà de les eleccions municipals, que ja comencem a veure què passa amb el dret al vot, el dret a la participació política. I la tercera seria sobre les operacions de rescat a la Mediterrània, on han mort més de 30.000 persones des de l'any 2000 i en la que, en paraules del ministre d'Interior, a l'abril, es va dir que no hi havia operacions de rescat perquè si no es produïa un efecte crida, triant doncs l'efecte mort per donar l'efecte crida. Voldria saber quina serà la posició de les vostres formacions. Hi ha aquesta noia d'aquí i tanquem ja el torn de preguntes. Crec que ja sé que és complicat de respondre això com a membre d'Estomare Mortum, també una pregunta clara, concisa, simple. Pensen treure les valles de Ceuta i Melilla? Jopi Mohamed, a todos los presentes, a los representantes políticos. Bueno, es una buena ocasión porque se supone que nosotros o ustedes nos van a representar cuando van a estar en el Congreso o serán presidentes del gobierno o alguna cosa, ¿no? Llevo 22 años aquí y bueno, me voy a intentar hablar en castellano porque en catalán luego así más soltando, ¿no? Quiero decir que una cosa, hay que enfatizar en algunos discursos muy concretos de los derechos, ¿no? Y de las últimas intervenciones de las chicas de hijab, discriminación por razón de sexo, de hijab, no pueden tener acceso al mundo del trabajo. Y también no solo esto, también todas las prácticas religiosas de los musulmanes, sino nos tenemos que plantear lo que ha dicho el señor de Podemos o de Barcelona Común, lo que ha planteado el PP de que si no encontramos trabajo mejor volver a nuestro país, porque no vamos a encontrar trabajo si estamos discriminados por razón de religión. Quiero decir, hay que enfatizar, bueno, cuando seáis presidentes y secretarios, entonces, por favor, que no es que nos hacen un favor a los musulmanes, sino que nos den un derecho de igualdad, de poder practicar, ya que estáis hablando de laicismo, de confesionalismo y todo esto, pero se tiene que llevar a práctica y no propagandístico. Dani, aquesta noia d'aquí al davant. Buenas tardes a todos, gracias. Mi pregunta es muy breve. Simplemente vemos que los partidos políticos tienen mucha voluntad, asisten a muchos actos, pero realmente yo quería preguntarles cuál es el compromiso de incorporar gente no nacida en España, pero nacionales, en las listas, ¿no? Porque vemos que estamos incluidos, pero en sitios muy desfavorables, que no tenemos opción de participar democráticamente. Entonces vemos que muchos partidos tienen muchos discursos, pero en realidad a la hora de poner personas en las listas, en cargos importantes de situación que puedan salir realmente elegidos y podamos estar representados todo el pueblo, que es realmente la democracia, pues no están. Yo sinceramente no veo gente posicionada en los primeros sitios y me gustaría saber cuál es el compromiso y cuándo lo van a hacer, porque ahora en estas elecciones veo realmente muy pocas. Gracias. Gràcies.
Bueno, ara respondran els companys dels partits polítics. Què voleu fer? Voleu contestar En bloc, potser, sí. en bloc? No? Sí, més val, perquè si no ens allargarem, si no ho farem molt. Recordem les preguntes, diguem, centrar les preguntes més importants. La problemàtica de les dones. El posicionament sobre una possible intervenció militar a Síria a partir del 21 de desembre, per dir-ho curt. I el posicionament de diferents formacions polítiques sobre els centres d'internament, no només el que tenim aquí a Barcelona, sinó arreu de l'estat espanyol, el vot als estrangers, per quan, les operacions de rescat a la Mediterrània, què es pensa fer amb les valles de Ceuta i Melilla, i després compromís de participació, compromís per part dels partits polítics sobre l'elaboració de llistes electorals i la participació en aquestes llistes d'immigrants. Si em deixo alguna cosa, m'ho dieu, sisplau. Comencem potser amb la problemàtica de les dones musulmanes. Faríem tot, no? Sí, si no es creuarem molt. Doncs vinga. Està molta estona i com que n'hi ha moltes que no m'afecten, bueno, que crec que no m'afecten o no tinc massa a dir, no? Perquè compartiria absolutament el tancament als CIES, no només el de Barcelona com tota la resta, però ja no per tancament, sinó la lògica de centres creats per estigmatitzar encara més, per expulsar persones. És que la simple lògica de parlar d'expulsió de persones ja ens hauria de fer vergonya, o hauria de fer caure la cara de vergonya a moltes persones. I compartim, vull dir, com a organització, i jo personalment compartim tota la reivindicació, tota la feina feta de la gent que fa anys que treballa per tancar els CIES, de la mateixa manera que, tot i que no anem a les eleccions al Congrés dels Diputats i per tant en una eventual votació de si intervenció militar sí o intervenció militar no votarem, sí que votarem al carrer i direm no a la intervenció militar. Llavors, respecte al tema de la problemàtica o de com treballem amb el tema de la integració o de l'acceptació de la diferència, en aquest cas, a nivell de mocador o de vestimenta, del que sigui, per tal que tothom es pugui tenir els mateixos drets a l'hora d'accedir al món laboral o al món educatiu, jo crec que és un tema, no tinc la resposta màgica, m'agradaria tenir-la, entenc que és un tema que hem de treballar, que forma part d'aquest treball en contra de la islamofòbia o del racisme, perquè al cap i a la fi això, el fet que algú no es pugui integrar per qüestions de vestimenta, o que no pugui accedir al món laboral per qüestions de vestimenta, forma part d'una de les conseqüències de la societat racista i amb por al diferent que tenim, no? I per tant vol dir que és algun tema a treballar, no sé com, però que jo crec que aquí entre totes hem d'anar veient com ho fem, que sobretot té a veure amb el tema dels rumors, de com treballem l'estigmatització i com treballem a nivell també molt de xarxes, no? Hi havia el tema de la xarxa antirumors, però amb altres coses, el fet del diferent de l'altre, aprofitar totes aquestes eines que s'han anat treballant per explicar i per donar a conèixer la realitat més enllà del que pugui dir la televisió o els mitjans de comunicació. Llistes electorals? Jo crec que les llistes electorals, jo estic d'acord, jo entenc, però que en el fons forma part de cada organització política té la seva manera de fer les llistes i de confeccionar-les. En el nostre cas, jo entenc que forma part de processos interns on gent activista i militant que està disposada a fer-ho. Entenc que en algun moment se'ns acudirà, quan ens plantegem fer primàries o proposar noms, algú tindrà en compte a partir d'avui veure si podem integrar altres persones. Jo estic absolutament d'acord perquè entenc que de la mateixa manera que fem llistes cremallera hem de començar a incorporar i llistes que vegin de diferents sectors i de diferents moviments, doncs també hi ha d'haver una diversitat o s'ha d'incorporar la diferència en això. Si no repetiré muy brevemente una cuestión que sí me parece importante, el debate que ha surgido sobre Francia y la laicidad, porque tiene mucho que ver con lo que estamos hablando aquí de la islamofobia. A ver, la laicidad nos supone la neutralidad
del Estado respecto a todas las religiones, pero supone que el Estado y las instituciones públicas garantizan que todas las religiones se puedan expresar y manifestar en pie de igualdad. Eso es la laicidad. Lo que ocurrió en Francia es una perversión, pero que no tiene que ver con la laicidad, sino que acabó haciendo de la laicidad oficial casi una religión de Estado. Y eso ocurrió con la prohibición a las niñas, a las chicas, de llevar el velo en los institutos y escuelas públicas. Y eso acabó siendo, de hecho, detrás de eso lo que había era un fondo elitista y un fondo racista. No era una expresión de la laicidad, porque la escuela ha de ser laica, los alumnos no. Son dos cosas distintas. Y eso es efectivamente peligroso. Acabó siendo la laicidad oficial en Francia, pues de hecho una expresión de la ideología dominante digamos, del sector de la sociedad que domina. Blanca, originariamente francesa, aunque eso sería muy discutible, pero sobre todo estigmatizando un determinado colectivo con el cual la sociedad francesa tiene un problema de fractura social. Pero eso no tiene nada que ver con la laicidad, sino con una perversión de la laicidad, que justamente su misión es garantizar que las religiones se expresen y los ciudadanos puedan, y desde ese punto de vista, permitir y favorecer que haya mezquitas dignas en Cataluña es una política laica. Eso es una política de laicidad. Simplemente la cuestión de la guerra, yo creo que nos vamos a encontrar, vamos a tener que votar contra la guerra, ¿no? Otra vez, en la calle y en las instituciones. No nos vamos a ahorrar eso, con la que nos está viniendo encima. Y claro, la posición democrática creo que es eso, es no a la guerra. No podemos seguir bombardeando al pueblo sirio, porque finalmente Daesh es el resultado de una guerra anterior. Es hijo de la intervención militar occidental en Irak. Ahí se forjó Daesh. Entonces, no podemos seguir alimentando el monstruo con la misma política. A veure, en relació als temes de les dones, el jihad i tal, Espanya ha transposat a la seva legislació molt malament les directives europees de no discriminació. I Espanya no té una política activa amb instruments de no discriminació. En aquest camp i en molts altres camps. Per tant, una feina pendent és el desplegament d'aquesta legislació. La meva opinió personal és que en el Parlament de Catalunya en aquesta matèria es podria fer més transposant les directives europees del que s'ha fet fins ara. I aquí espero que en aquesta nova legislatura s'hi pugui fer bé. Ara bé, aquestes lleis han d'emparar que una persona que porti mocador no pugui trobar feina, evidentment, però també t'haig de traslladar-te que a mi, i em va impactar molt, no? Fa un cert temps, una noia de pares marroquins em va venir a demanar suport perquè a casa seva li volien obligar a portar mocador. Sí. Són casos excepcionals. Però vull dir-te, però hem de tindre la mateixa empatia també cap a aquesta realitat. La meva obligació... També l'he viscuda jo. Vull dir que acceptem aquesta... No, acceptem això d'aquí. És que si no acceptem aquesta discussió, no resoldrem el tema. Jo estic disposat i tinc l'obligació de defensar que ningú estigui discriminat per portar un mocador. I al mateix temps, que ningú estigui discriminat perquè no el vulgui portar. Però una persona madura d'una certa edat que es vol infiltrar al món laboral, certament t'entenc. Jo et dic que quan una persona igual que tu em planteja o altra, la meva obligació és escoltar-la. I crec que en aquesta discussió, si anem a fons de les matèries, l'hem de posar també, sabent que és incòmode. No, et dic, perdona, en aquesta nit no sabia què dir-li. No sabia. La meva desesperació és que no vaig saber què dir-li. I la vaig posar en contacte amb una associació de joves marroquins de l'Hospitalet, perquè intentessin ells ajudar-la. Perquè jo no tenia resposta per donar-li. I m'ho va dir... Sí, però tampoc té resposta. I perdona... Que no es desespera. Sí, és clar que em desespero. I t'he dit que crec que Espanya ha transposat malament les directives sobre la no discriminació, que afecten a molts altres sectors de la nostra societat. Per entrar en... Hi ha una discussió molt interessant sobre la qüestió de la laïcitat. La intervenció del Lluís m'ha semblat interessant, però jo afegiria que el que no tenim ben resolt com a país és si la qüestió de la religió és una qüestió privada o és una qüestió de dimensió pública. I com que no la tenim... I són les dues coses. Però això d'aquí, respecte a la mirada que tenim sobre el catolicisme, ho tenim
Podem tindre-ho més o menys clar, amb més religions, tot això d'aquí és més complex. Per tant, sí, ho tenim pendent. D'entrada, jo estic en contra de creure que la solució a la qüestió de Síria és els bombardejos. Crec que el tema del nou terrorisme té a veure més amb una policia federal europea, amb serveis secrets europeus, amb prevenció. T'haig de dir, però, que el que no tinc resposta, i crec que ningú d'aquesta sala la té, i per desgràcia no la tenen els que estan fora d'aquesta sala, el que no sabem és com podem aconseguir la pau a Síria, que el Assad no hi sigui i que el Daesh desaparegui. No ho sabem, no ho sabem, no ho sabem. Per tant, el món està en una perplexitat absoluta. I per tant, escolta, mira, estarem en contra de la guerra. Jo vaig estar en contra de la guerra d'Iraq, estaré en contra dels bombardejos a Síria. El que no tinc cap garantia és que tinguem resposta a com resolem el vesper en què s'ha convertit Síria. I aquest és el nostre drama. El fàcil és dir que estem en contra de la guerra, i ho direm, i un cop ens haguem manifestat veurem com resolem aquest punyete tema, que estic molt d'acord que té els seus orígens en les intervencions fonamentalment d'Iraq i la caiguda d'Iraq. CIES, jo estic en la línia de la resolució del Parlament, que és s'ha de definir un nou model de centres, un nou model. Jo no estic pel tancament, però sí per un nou model diferent del que tenim ara. Estic pel tancament de la desaparició de les concertines, i hem votat en contra en el Congrés dels Diputats. Crec que en el debat del dret del vot és un debat que tenim en aquests... Jo, com que porto uns quants anys treballant en aquests temes, crec que el tenim mal enfocat. Crec que el debat de fons, abans l'Èric el plantejava, és el debat sobre l'accés a la nacionalitat, que el tenim mal resolt, i això ens afecta en el dret del vot. I per tant soc més partidari de modificar els sistemes d'accés a la nacionalitat, i si tinguéssim un estat propi, de definir el nostre model d'accés a la nacionalitat, i no pas amb el sistema que té la Constitució espanyola, que vincula el dret al vot al principi de reciprocitat. Estic d'acord amb tu que la Unió Europea s'ha de comprometre clarament en operacions de rescat, com originàriament havia fet el govern italià en el seu moment. I crec que no em deixo... No. Perdona, sí. Llistes electorals. Fixa't-hi, aquí no soc massa partidari jo de la discriminació positiva, en el sentit d'obligar-te a posar persones pel seu origen. A mi em va impressionar fa molts anys una conversa a Berlín, on vaig escoltar noies alemanyes de religió musulmana que feien el vostre mateix discurs, justament quan va arribar la Merkel en el govern i Alemanya es va plantejar una política d'immigració, i d'això ja fa uns quants anys, i em va impressionar el sentit de defensa d'aquestes opcions, i em va fer pensar molt, i en canvi em va impressionar negativament una trobada que vaig tindre amb la gran federació d'associacions de turcs, en el que el president d'aquesta associació ens explicava que estaven molt contents perquè havien aconseguit que el Partit Socialdemòcrata tingués una diputada d'origen turc, i ara hem aconseguit que la CDU també tingui una diputada d'origen turc. I escolta, i això és la manera en el que l'SPD i la CDU resolen la incorporació a les seves llistes de la presència d'alemanys d'origen, dels seus pares d'origen turc? No és la manera. No és que les federacions de turcs li imposin a l'SPD o la CDU amb la presència d'altres, sinó que crec que ho més natural, i mira, faré una cosa que no sé si és normal en campanya electoral, no? Doncs mira, el PSC ha posat a l'Èrica i ho ha posat de manera molt natural, sense que segurament respongui una quota, perquè l'Èrica fa anys que treballa en el seu partit. La normalitat, voteu els de Convergència, i a l'Èrica si voteu. La normalitat és, i aquest és el tema pendent, és que gent que els seus pares o ells han nascut a fora, doncs en la vida de les seves organitzacions facin les coses que es fan i que vagin emergint. Crec que també això d'aquí ho hem d'empènyer, però estic segura que moltes de vosaltres, i escoltant-vos, segur que us trobarem més tard o més d'hora de regidores, de diputades, i fent feina política. No tinc cap mena de dubte. Ahora sí. Gracias. También rápido, que ya estamos cansados. Por responder muy rápido a varias preguntas. Nosotros decimos no a las políticas belicistas. Yo vengo en particular del movimiento antimilitarista desde hace 30 años. No hemos conocido ni un solo caso de conflicto internacional que se haya resuelto verdaderamente mediante intervenciones belicistas, mediante intervenciones armadas. Por tanto, no a los bombardeos.
cada conflicto internacional hay que ver de manera enfocada cómo se resuelve. Yo creo que en términos generales yo diría sí a las políticas de cooperación con los sectores de las poblaciones en zonas de conflicto que representan valores hermanos. Y en términos generales, incluso de manera preventiva, políticas de cooperación que estén basadas de manera activa en el reconocimiento mutuo entre los pueblos y no basadas en principios neocoloniales. CIES. Nosotros vamos a llevar a Madrid, ya he dicho antes, la petición de la derogación de la eliminación de los CIES en el conjunto del territorio estatal. Los CIES no solamente son irrevocables legalmente, conculcan tratados de derechos humanos firmados por el Estado y además son una vergüenza para nuestra propia condición como seres humanos. No queremos campos de concentración en el territorio estatal. Ceuta y Melilla, vallas y demás. Sería bien ejemplarizante cambiar las vallas y las concertinas por la construcción en esa zona de un corredor humanitario que se hiciera cargo de manera organizada de la crisis de los refugiados. Yo creo que en el tema de los refugiados se ve con mucha claridad cómo se puede intervenir forzando el brazo a las políticas de Estado restrictivas desde otros niveles de la administración. El caso de Barcelona es clarísimo. La propuesta que Barcelona en Común lanza de construir una red de ciudades de refugios ha puesto contra las cuerdas al gobierno de Mariano Rajoy y creo que es un buen ejemplo de cómo desde allá donde se pueda tener responsabilidad de gobierno hay que ejercer políticas activas, como digo, para torcer el brazo, incluso bordeando el límite de la desobediencia a las leyes, de todas aquellas políticas que no respetan principios básicos de derechos humanos. También estamos nosotros, ya que mencionamos el tema, evidentemente por una política amplia de acogida de refugiados y también por la ampliación de los perfiles de los motivos por los que otorgar el estatuto de refugiado. Yo creo que medidas para evitar la discriminación en el acceso al mercado de trabajo se pueden y se deben tomar como medida de Estado muchísimas, pero en relación a ese tema a mí me parece que es fundamental, creo que estaremos todos de acuerdo, no todos, en que hay que desconectar la relación entre derechos y trabajo y mercado de trabajo. No puede ser el mercado de trabajo el que condicione el acceso a los derechos por parte de determinados sectores de la población, porque muchas veces no se puede acceder a derechos por no tener trabajo como consecuencia de las mismas políticas que marginalizan y al no permitir tener trabajo, entonces no permiten tener derechos. Entonces los derechos son una cosa que tiene que ser, yo creo, extendida al conjunto de las personas, de las comunidades que conviven en el mismo territorio y políticas activas, casi como política de Estado, para contrarrestar, para combatir la discriminación en el acceso al mercado de trabajo. Ya está. Bueno, la verdad es que hace poco escribí un artículo que decía, cuando hablamos de derechos humanos, no hay nadie que no esté de acuerdo. ¿O habéis escuchado alguna vez a alguien que diga yo no estoy de acuerdo con los derechos humanos? Sí, ¿no? Es muy bonito decir vamos a proteger los derechos humanos, vamos a hablar de derechos humanos, vamos a hacer jornadas de derechos humanos. ¿Cómo? Os voy a poner 3 ejemplos respecto a la no discriminación de las señales identitarias. Uno, pero con página 83, 84 y 85 del programa del PSOE. 1. Proyecto de ley de igualdad de trato de no discriminación que garantice la igualdad de trato y la no discriminación por razón de nacimiento, origen racial, étnico, sexo, religión, convicción, opinión, edad, condición o circunstancia personal o social incluidas las señales de identidad, y que se incorporará a nuestro ordenamiento. Han gobernado muchos años, que lo apliquen cuando gobiernan. Es muy bonito decirlo cuando uno está en la oposición, pero que han gobernado durante 20 años este país, podían aplicarlo. Tienes toda la razón. Tienes toda la razón. Pero es que ahora Iqbal y yo vamos a estar en el Congreso y en el Senado, y aquí es cuando empieza la verdadera transformación. Con políticas que se apliquen con personas valientes como Iqbal y como yo. Estaremos. Tienes toda la razón.
Pero es que ahora la diferencia es que Iqbal va a estar en el Congreso y yo voy a estar en el Senado. ¿Va a dejar Botín hacerlo? Va, hombre, va. De Botín ya se encargarán otros, yo no. Una cosa. Observatorio contra la islamofobia y contra el antisemitismo, que velen por la no discriminación hacia la población musulmana y judía en España y promuevan medidas y estrategias para combatirlas. Estos son una propuesta y un compromiso personal mío. O sea que como yo voy a estar en el Senado y Iqbal en el Congreso, esto es lo que vamos a hacer. Dentro de 4 años volvemos a hablar. Espero que dentro de 4 años me vuelvas a votar. Sí. El tema, devoluciones en caliente y concertinas. Cuando llegó Rubalcaba lo primero que hizo fue retirar las concertinas. El tema de las devoluciones en caliente, que está dentro de la Ley de Seguridad Ciudadana, es un tema que va en contra de cualquier salvaguardia de los derechos humanos. O sea, esto es... Y además, la Ley de Seguridad Ciudadana entró el 1 de julio en vigor. Pero es que al día siguiente de promulgar la Ley de Seguridad Ciudadana, entró en vigor este artículo de legalizar y naturalizar las devoluciones en caliente. Esto es lo primero, y además esto es un compromiso. Lo primero que hay que hacer es evitar y evidentemente eliminar esa vulneración de derechos humanos, pero así, con nombre y apellidos, así de claro. No sé. Sí, que espera que Iqbal jo també. Jo us animo, si deveu un tractament discriminatiu, denunciar. Existeix una fiscalia a Barcelona per sort d'odi i discriminació, no quedeu cada. Discriminació és denunciable tant per part de l'administració com qualsevol altre organisme sí, pero del nunca FEM. te van a decir que la razón es el pelo. Fem una cosa. Eso es una discriminación disfrazada. Sí, que però què podem fer? llamaremos, pero És la lluita perquè altres tendències, altres grups també han trobat seus drets perquè han fet denúncia. Si no quedem en casa, mai arribarà. No ens va regalar ningú res. Hem de sortir demanar. I altra cosa, participar. Si no participem, no podrem expressar allò que som, allò que pensem, allò que volem contribuir. Ningú ens va regalar res. Si no participem, hem de formar associacions, hem de ser part d'associacions existents, tant d'alumnes com de veïns, com de comerciants, com d'estudiants, com d'AMPAs, i extendre la nostra participació, la visibilitat, això donarà coneixement i reconeixement. Si no és així, mal anirem. No podem plorar perquè ens regalin res, ni discriminació positiva, no es regala res. En la política també hi ha favoritismes, amics, companyes, i això es favoreix. Però si ens sortim i participem, perquè ara estan emergent nous temps, noves forces, i són canvis permanents, res hi ha permanent en el món, els canvis permanents són, hem de ser part d'aquests canvis, participeu a tots nivells, sou que format aquí, no els pares que venien per treballar i tornar, vosaltres no heu de tornar, heu de quedar aquí, participeu en tots nivells, activament ja veureu com arribarà drets. Molt breument, perquè sé que estem fora de temps, crec que és intolerable aquest tipus de discriminació. Entenem que cal conciliar espiritualitat amb món laboral, i no només amb el tema del vel, sinó amb altres pràctiques com per exemple el dejuni durant el ramadà. Per tant, crec que és una de les coses que caldria abordar, i per tant deia el Carles que segurament des del Parlament de Catalunya es podia abordar millor. En tot cas ens emplacem aquí les forces polítiques a fer-ho. Després, amb el tema dels CIEs, Toni, tancarem els CIEs, en aquest cas el compromís d'Esquerra Republicana per fer-ho, i amb el tema del vot, almenys des del partit que aquí represento, creiem que en una futura república catalana tothom serà ciutadà des del minut zero i per tant podrà ser elegit i serà elector. Segurament tindrem debats en relació a això perquè m'ha semblat
abans que el Carles suggeria alguna altra cosa, però en tot cas des d'Esquerra Republicana serà aquest el posicionament. I després només una dada, l'Anna Surra, que és ciutadana catalana nascuda a l'Uruguai, és el número 4 de la llista d'Esquerra Republicana i per tant serà diputada al Congrés. Jo crec que amb això certament és un debat obert en el si dels partits, però en aquest cas jo crec que amb aquest exemple refermem el nostre compromís per relacionar moltes vegades amb allò que la companya ens reclamava, el fet de la visibilitat per sentir-nos tots més representats, més a gust amb les propostes que fan els partits. La intervenció militar a Síria? Evidentment votarem en contra. D'acord. Gràcies als ponents, gràcies a tothom que ha estat aquí amb nosaltres. Esperem que tot això en traiem un profit, estic segura. I bé, fins a la propera. Recordeu que el mes de febrer fem una jornada també de formació sobre islamofòbia. Evidentment estem tots convidats i ens tornem a veure.